Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Trucant a Dani Ramírez, meteoròleg Cat Ràdio. Hola, Eloi. Ei, hola, Dani. Què tal? Com estàs? Ah, jo bé, i vosaltres? Bé, anar fent. I mira, et trucava perquè volia parlar amb tu, perquè saps que faig el podcast aquest, el Comarcal 947. Sí. I ara estàvem preparant un episodi de llocs on fa molta calor a l'estiu i molt fred a l'hivern, no? Però volíem parlar amb gent que ens expliquin, doncs, això, no? Com s'adapten, com és la vida quotidiana a llocs on fa molta calor a l'estiu o molt fred a l'hivern. I llavors volia parlar amb tu perquè, bueno, perquè m'ajudis una mica, perquè m'orientis on creus tu que podríem anar, a llocs on faci molta calor als mesos d'estiu i on faci molt fred a l'hivern. Què et sembla? Com ho veus? Home, si m'estàs parlant de l'interior de Catalunya, Pirineu, Prepirineu, hem de pensar que hi ha unes valls prepirinenques allunyades del mar amb un clima molt continental. Això vol dir que l'hivern hi fa molt fred, però en canvi hi ha una zona que es troba al sud del país, que és l'àrea del Baix Ebre, a prop del Delta de l'Ebre, la zona de Tortosa mateix. Allà és on hi ha la temperatura mitjana, tot l'any, més suau. Sí. Allà a l'estiu poden arribar als 40-41, però la mitjana és de les que queden més altes de tot Catalunya, aquesta zona de Tortosa, que té la temperatura mitjana més alta del país. Val, o sigui, si vull calor he de fer zona Ebre, no? Tortosa, Amposta, per allà baix. Sí, a la que baixes una mica ja cap a Amposta i entres al Delta de l'Ebre, del Tebre mateix, l'Aldea, els Alfacs, estaríem prop del Delta de l'Ebre, efectivament. Val, i fred, les zones això més fredes, amb temperatures més baixes a l'hivern, cap on hem de tirar? A l'hivern, les puntes de fred es donen a dos sectors, o a les valls de la Cerdanya, la Conca d'Esterri. Aquí poden baixar cap als 15-20 sota zero fàcilment. Val. I els rècords de fred, allò que en diguem oficials, el tenim a l'Estany Gento. L'any 1956 es va arribar a 32 sota zero a l'Estangento, dalt de tota la Vall Fosca. A partir dels 2.000 fins a 2.500 metres hi acostuma a fer un fred terrible. Imagina't, 32 sota zero. No em diguis qui vols anar. Home, anar-hi potser no, però no sé, potser podem trobar algú que ho conegui o que hi hagi estat alguna vegada quan feia tan fred. No sé, ja ho veurem. Doncs vinga, passar-ho el millor que pugueu. Ja podeu triar fred i calor, aneu on vulgueu. Que bé, genial. Doncs sí, ens hi posem. Escolta, doncs res. Moltes gràcies, Dani, merci. Una abraçada, Eloi, a tot l'equip. Vagi bé. Vinga, vagi bé. Adéu. Comarcal 947. La vida fora de la ciutat. Amb Eloi Barrera. Bé, una vegada vistos los trulls de dins del molí d'oli, sortirem a fora per veure la façana d'aquest edifici modernista, com podeu comprovar les diferents característiques. Començarem aquesta ruta de contrastos tèrmics a les Terres de l'Ebre. Seguint els consells del Dani Ramírez, a ple estiu em vaig plantar a Ulldecona, al Montsià, tocant ja al límit amb el País Valencià. Era un dijous de mitjans d'agost i feia moltíssima calor. Calor i xafogor, aquella sensació pesada i enganxosa. També recomanaria que intenten buscar les ombres dins dels carrerons, ja que és un dia molt calorós, l'hora és complicada i segurament algú pugui cansar-se o suar més del compte. El Narcís Ponce és professor i també és un apassionat del seu poble d'Ulldecona. Per això sovint el trobareu fent rutes guiades pel nucli històric o als voltants. Diu que a l'estiu, amb la calor, les visites són complicades. Per exemple, anàvem fent la visita i a mitjan camí una persona diu «Perdoneu, necessito parar». S'assenta, busquem la sombra, veu, esperem uns minutets i quan ja es troba bé seguim. O inclús alguna persona a vegades ha dit jo me rindo, deixo la visita aquí, seguiu vosaltres i jo ja m'apanyaré. Com la descriuries aquesta calor? Com és la calor que fa aquí a Ulldecona? Jo diria asquerosa. És molt xafogosa, t'apegues en seguida sense fer res i assues i això és desesperant i no sé, te crea una impotència de dir bueno, i ara estic a la sombra i aquí corre l'aire però estic igual apegat i tinc calor i no... Necessites ficar-te a un lloc tancat en aire condicionat o dins d'una bassa d'aigua per solucionar-ho, si no és impossible. Ara què dius d'això de la bassa d'aigua? Què et sembla? Anem a buscar un lloc més fresquet per seguir xerrant o què? Estaria bé que aquí ja comença a picar. Va, som-hi. A més de professor i guia turístic, el Narcís és un gran aficionat a la meteorologia. Per això vaig quedar amb ell a les Terres de l'Ebre per parlar del temps en una de les zones més càlides de Catalunya.
posat l'aire condicionat a la màxima potència perquè és bastant necessari. Quan marca el termòmetre el cotxe ara? Ara mateix marca 39, el que passa que és que estava al sol i antes, clar, no és fiable. Segurament ara baixarà alguns grauets, però se quedarà a 30 molts igualment. Per fugir de la calor sufocant d'Ulldecona, vam anar al Toll dels Arenals. Són unes basses que hi ha al riu Sénia, amb molts arbres i ombres que fan de refugi climàtic. Bueno, això és un dels pocs llocs que porta aigua al riu Sénia durant tot l'any, inclús ara a l'estiu en esta calor i en temps de sequera. I aquí doncs, veig gent, doncs, des de turistes que estan per la zona i algú us ho explica o ho troben d'alguna manera, o la gent, sobretot la zona que ho coneixen més, a banyar-se com ara en estos dies de calor, que la veritat que l'aigua està molt clareta i fresqueta. Sota l'ombra i a la vora de l'aigua, la calor no semblava tan intensa, però picava igualment. Per què fa tanta calor en aquesta zona? Pues mira, lo bàsic seria la proximitat del mar Mediterrani, la línia de la costa, això passa a tot el Mediterrani. El mar suavitza les temperatures, a l'hivern no són tan baixes i a l'estiu no són tan càlides, però sí que mos dona este aport d'humitat que a l'estiu mos fa tindre esta sensació tan xafogosa i pegalosa d'esta temperatura, que tens a 30 graus i veig que estigues a 40. Tot el que és la Ribera d'Ebre, part de la Terra Alta, està Tortosa pràcticament, és on són les temperatures més altes juntament en la zona de Lleida, a l'estiu. Perquè pues això, la Vall de l'Ebre canalitza una miqueta, fa com un canal allí, una mica d'embut, és com un fornet i va calentant. És justament aquestes zones on se dona la temperatura més alta. Una calor que t'asfixia de dia i que no et deixa descansar de nit. Si no tens un sistema de ventilació bo, com un aire condicionat o alguna cosa, és pràcticament impossible dormir bé. Dormir sí, però dormir bé ja és una altra cosa. Però sí que en estos dies d'onada de calor o pics de calor, inclús a l'interior, fa difícil que baixis suficient com per a compaginar o tindre una dormida confortable, diguem-ho així. El Narcís m'explicava que en aquests pobles ja estan canviant horaris i rutines per evitar les hores de més calor. En general, la societat s'haurà d'adaptar. De fet, ho estem veient ara en actes de festes aquí a la Sénia o a altres pobles, que se retracen els horaris perquè per evitar aquestes hores de calor. A certes hores no se programa res. És complicat, segons quins dies, segons quines temperatures, la vida social, diguem-ho així. Comarcal 947. Estació d'esquí de la Molina, zona dels Alabaus, a 1.800 metres d'altitud. Som a començaments de febrer, ple hivern, i hi ha un grau sota zero. Les muntanyes estan lleugerament nevades, però a les pistes sí que hi ha neu gràcies als canons. Aquí és on m'he trobat amb l'Àlex van der Laan. Hola, com estem? Et veig que vens d'esquiar, no? Sí, home, hem aprofitat, ha nevat aquesta nit passada i a dalt 20 centímetres de neu nova. Hem disfrutat. Fred avui o no? Sí, perquè hi havia vent. Feia fred, el niu quasi bé 11 sota zero, però a dalt estava bufant el vent, i això ho dic el fred. M'explicaràs una miqueta això del fred i del vent aquí al Pirineu? Avui per això t'he vingut a veure, eh? Home, encantat de fer-ho. Doncs vinga, va, anem a buscar un lloc que estiguem una miqueta més tranquils, que no hi hagi tant d'ambient i xerrem una estona. Vinga, som-hi. L'Àlex és un apassionat de la meteorologia, sobretot d'aquesta zona, la Molina, la Cerdanya i el Pirineu. Ens apartem cap a una zona més tranquil·la perquè vull que m'expliqui com és el fred del nostre Pirineu. Vale, lamentablement el fred del Pirineu és un fred sec. Per què? Perquè no hi ha humitat que ens envolta. Normalment és un tipus de fred molt més sec. També s'ha de dir que aquest fred, aquí al Pirineu, pot canviar molt amb el vent. Ara tu i jo estem en un lloc, sembla que hem escollit un lloc perfecte per la gravació, no hi ha vent, tal. Però si ara estiguéssim fent l'entrevista al Niu de l'Àguila, estaríem, bueno, no estaríem com ens estem veient, relaxats els dos i xerrant, i ens augmentaria molt la sensació de fred. I en canvi miraríem el termòmetre i potser, m'ho invento, potser ara està 5 o 6 sota 0, però potser la sensació tèrmica que tindríem en aquell moment és de 12 sota 0 o 13. Per tant, el vent també és un factor molt aguditzant del fred. Però el fred no és només a les zones ventades de muntanya. Al fons de les valls també fa una fredor, una gelor que no t'hi vulguis trobar. Conceptualment és molt fàcil d'entendre. L'aire fred pesa més, és més dens. Per tant, aquest aire fred s'escola, pesa més i baixa. Però aquí baix, si baixéssim ara, hi ha un riu, que és el Segre. I els rius són canalitzadors d'humitat i de vent. Per tant, l'aire, quan es troba un riu, pot circular. I a on va parar tot l'aire fred? On arriba? Al final del got. El fred s'acumula al fons de la vall, per on passa el riu. Per això molts nuclis urbans s'allunyen de la vora del riu i se situen en zones més altes i més solanes. Fins i tot les cases es construeixen per aprofitar al màxim la llum del sol. Perquè, clar, aquí, elementalment, l'orientació és cara sud.
perquè ens toqui el sol a l'hivern i perquè escalfi més la casa i per un concepte d'estalvi energètic, perquè si no ens anem acumulant el fred. Per tant, aquí la majoria de construccions sempre han buscat, si no és cara sud, orientat a l'est, o sigui, buscant més zones, totes les zones menys obagues possibles. Li demano a l'Àlex que m'expliqui més coses com aquestes. Vull saber com s'adapta a la gent, com els condiciona la vida al clima fred del Pirineu. Si tu vius al Pirineu, has de portar rodes de contacte. Què és les rodes de contacte perquè la gent no ho sàpiga? No són rodes ni amb claus, ni rodes amb cadenes i tal. Són les rodes que tenen jo més dibuix i que tenen una manera d'evacuar la neu, simplement. Aquí veuràs poques motos. Els que venen són els de Barcelona. Per què? Perquè la gent ja ho sap, és un clima molt dur. I a més, molt perillós anar amb moto aquí. L'Àlex m'explica que per combatre el fred dins de casa hi ha diverses opcions. Els últims anys guanyen pes les estufes i calderes de pèl·let. El pèl·let està cada vegada més. Primer per comoditat, perquè si tu tens llenya, carregar la llenya a la llar de foc, posar-la, encendre, és molt complicat. I una estufa de pèl·let és molt simple. Després també hi ha la gent, les comunitats que tenen, per exemple, gasoil. També hi ha comunitats que tenen dipòsits de gas, perquè aquí no estem en una zona que hi hagi una calefacció centralitzada com la gent de Barcelona es pot imaginar amb el gas ciutat. Aquí si et planteges una casa molt gran, has de tindre poder adquisitiu per escalfar-la tota, o si no t'has de quedar en un quartetxo, això també és important. Molts apartaments i molts llocs són relativament petits, per què? Perquè escalfar té un preu elevat, perquè aquí, a veure, no ens enredem, aquí ja a finals de setembre ja fa fred. Per tant, a finals de setembre ja has de començar a enxufar algun aparato de calefacció. Al capítol d'avui farem això. Anirem a llocs on fa molt fred a l'hivern i molta calor a l'estiu per saber com hi viu la gent, com s'han adaptat al clima i com aquestes temperatures els condicionen el dia a dia o la manera de viure. Però és que avui arribem al punt àlgid d'aquesta onada que veu molts valors de 42, fins i tot 43 a la ciutat de Girona, els Guiamets, Vinebre... Mínimes al Pirineu a prop dels 20 graus. Als afores de Tortosa, al Baix Ebre, hi ha el petit nucli de Jesús. És una zona agrícola totalment plana. Jo hi vaig arribar en plena canícula, a mitjans d'agost. El termòmetre del cotxe em marcava 37 graus. Però sí que és veritat que la calor que fa aquí és asfixiant. És una calor que, com la humitat relativa, a vegades arribem al 90%, és una calor que asfixia. A vegades estarà a 33 graus, però la sensació és de 40. Imagina't ara que arribem a 38-39, quina sensació de calor podem arribar a sensacions de calor de 45-46 graus. Aquest és el Roger Ripoll, és el cap de producció de l'empresa Ous Roig. Ja t'ho hauràs imaginat pel soroll de fons, no? Tenen una granja de gallines, una granja molt gran d'unes 5 hectàrees, on hi viuen 300.000 gallines. Estan repartides en diverses naus de la finca i també tenen patis per sortir a l'exterior. Com els hi afecta a les gallines aquesta calor que fa aquí? La calor que fa aquí els afecta, en primer lloc, mengen molt poc, és a dir, quan fa calor l'animal el primer que fa és parar de menjar. La gallina està bé, perfectament, des dels 23 als 30 graus, vale? Perquè llavors ja comences a tindre algun problema. A partir dels 30 ja la gallina ja para de menjar, ja es nota boquejar tot el dia, obri el bec i l'únic que fa és beure, no fa res més que beure i no moure's. I per tant no pot pujar menjar, nosaltres les tenim soltes. Si la gallina no es mou i se'n va al terra i està calorada, el que fem és perdre tota la producció, tota la tranquil·litat del nostre lot i no... És un desastre. Per tant, per evitar aquesta situació, heu pres mesures per refrigerar els espais on viuen les gallines. Quines mesures heu pres? Què es pot fer? Avui en dia existeix una metodologia de climatització que es diu sistema cooling, que ve a ser un aire condicionat per a les naus de gallina, com nosaltres a casa, i el que fem és tancar hermèticament la nau, obrir un espai a través d'un panel de cel·lulosa al qual se li tira aigua, i a l'altra punta de la nau, d'on està aquest panel, uns extractors que el que fan és estirar aquest aire que entra pels panels de cel·lulosa i refrigerar tota la nau. Per això el que has de fer primer és tindre la nau completament hermètica per evitar entrar l'aire calent de l'exterior i que tot l'aire que entra a la nau i, per tant, que respira la gallina, sigui aire fresquet. I de fet hem comprovat que és així, perquè nosaltres veníem de fora de la granja, que feia moltíssima calor i molta xafogó, i quan hem entrat aquí es nota. Se nota, se nota. Ara aquí estarem en 25-26 graus, arribarem com a molt a 28, i en aquesta temperatura la gallina pot fer la seva vida normal com si fos hivern, perquè a l'hivern també les tenim a 23-25 graus, tampoc ens interessa que estiguin a l'hivern a 18. El territori on estem, sembla que l'any que ve encara serà més, i al final abans parlàvem d'èpoques d'onades de calor, i ara l'onada de calor és tot l'estiu. Per tant, on actualitzem a sistemes de climatització, abans seria ventilació, ara ja parlem de climatització,
com els que tenim nosaltres actualment, o el futur de l'avicultura seria treballar a l'hivern i per a l'estiu. I això és inviable. La veritat és que fora de les naus et torraves de calor, però quan entraves a dins, on viuen les gallines, la temperatura era totalment diferent. L'empresa Ous Roig té diverses granges com aquesta a les Terres de l'Ebre i els últims anys han invertit prop de 2 milions d'euros per instal·lar-hi aquest sistema d'air cooling que ens explicava el Roger. Amb això asseguren el benestar tèrmic de les gallines i ells poden mantenir els nivells de producció. Baixada de les temperatures. També de cara a les properes hores, la propera nit. Mínimes que han tornat a ser notablement baixes. Ha fet fred, gel, fins i tot han baixat encara més les temperatures. Per sota del 10, 15, sota 0 de muntanya. Enmig del Pirineu, tocant a la frontera amb Andorra a 1.700 metres d'altitud, hi ha la finca agroramadera més alta de Catalunya i segurament també la més freda. Aquí a l'hivern arriben tranquil·lament els 10 sota 0 i hi ha neu gairebé mig any. És una finca d'alta muntanya amb un ramat de vaques brunes, camps de farratge i cavalls pirinencs. La Teresa Torné ho dirigeix tot plegat. En aquest cas a 1.700 el repte és una mica quan neva i fa vent, el famós torb, que és el factor pitjor que hi pot haver a la Bastida. La Bastida és el nom d'aquesta finca on els hiverns són extrems i severs, però a la Teresa li toca treballar i cuidar el bestiar cada dia. Aquí s'hi pot acumular més d'un metre de neu, però el pitjor és el torb, aquest vent salvatge que aixeca la neu i que ho esborra tot. Perquè és un repte climàtic, a més a nivell de seguretat ja no pels animals, sinó també nostre, perquè el vent, doncs, bueno, manxades de vent, doncs a vegades hem vist teulades a volar, vull dir, portes arrencades, és a dir, és un repte. Pots trobar amb una nevada una ventada que ja et dic que posa en risc moltes coses, no? En aquesta zona la ramaderia és extensiva, el bestiar pastura lliure pels camps i la muntanya. Però com poden viure les vaques en aquestes condicions tan dures? Sí, bueno, els animals són races autòctones, què vol dir? Que són races que ja tenen unes aptituds més adaptades al clima, però bueno, també tenim la sort que, ja, que comptem amb moltes hectàrees de bosc que elles utilitzen com a refugi, és a dir, per parir, per criar. Els animals, al final, són molt intel·ligents i ells aprofiten tots els recursos que tenen a l'abast. Fins i tot la seva genètica s'adapta al clima. Diu que per l'hivern les cries neixen més peludes. Els vedells també ho veus que l'hivern, bueno, que crien molt més pèl, venen peluts, venen... Després ja canvien el pèl i dius, hosti, mira, doncs sí, semblen més macos, però vull dir que, clar, fan aquesta transformació que els és necessària per sobreviure. Però amb aquest fred tan extrem sempre hi pot haver un ensurt o un imprevist a muntanya. Bueno, també ha passat haver de córrer, veure vedellar una vaca, venir una manxada de vent i quedar el vedell colgat de neu, que l'has d'anar a rescatar. Si ets allà i ho veus, clar, en principi, clar, també hi pot haver alguna baixa, per causa de mal temps i d'intempèria. A ple hivern, els camps de la Teresa queden colgats de neu i les vaques no poden menjar de les pastures. Per això els reforça la dieta amb l'herba que guarden de l'estiu. Què vol dir? Com més fred, més increment de consum de farratge, no? Llavors nosaltres els hi adaptem la dieta a mesura que fa falta, però vull dir que, clar, el consum és molt més elevat, perquè la vaca ho necessita per mantenir-se. Abans hem dit que el bestiar pastura lliure per la finca. Això és veritat, però el perímetre està envoltat amb un fil elèctric. És un cable amb corrent per evitar que els animals s'escapin. Però, clar, què passa quan arriba la nevada i es van acumulant centímetres d'aquesta neu densa i humida? Però hi ha la neu freda, la neu humida, la neu de març, que s'acumula als pals on tenim nosaltres els filats elèctrics, tot això, pesa molt i ho trenca, no? Pesa molt, no és freda, és humida, i el fil elèctric passa igual, ens ho tomben. Ja ho diu la Teresa, que treballar a la muntanya a ple hivern és tot un repte, però ella ho porta a la sang i ho ha fet tota la vida. Vull dir que, però ens agrada el fred. Som una mica addictes al fred. A més, aquí al Pirineu el fred és sec, per tant és un fred suportable. I ja et dic, si no és dies puntuals que faci aquell torb tan cabró que llavors sí que patim, lo de més es porta bé, encara que sigui amb neu, doncs botes més altes, t'abrigues més, doncs si convé, doncs dues jaquetes, una armilla, un gorro, no? Llavors, clar, doncs jo com més anys compleixo, doncs més crema necessito i tot, perquè la cara em ve com la sola d'una sabata, clar, això sí, i els llavis, clar, l'impacte de la neu també. Els ulls també, unes ulleres una mica bones pel reflexe i ja està, lo de més. Si no ja n'hi ha prou amb un mitjó, n'hi fiquem dos i enllà. Avisos de perill. De calor. Aquesta calor ja ho saps, no només afecta Catalunya. Freguen els 41 graus. Aquesta propera nit tornarà a ser calorosa.
El 23 d'agost, a Tortosa, la capital del Baix Ebre, es van superar els 40 graus. Sense voler-ho, hi vaig anar un dels dies més calorosos dels últims anys. I justament aquell dia hi va haver una avaria a la xarxa municipal d'aigües, una avaria que no podia esperar. Per això, l'Esteve Lleixà i els seus operaris els va tocar treballar tot el dia a ple sol. I estem, doncs, bueno, doncs ja ho veu, aquí en una màquina, picant, arrencant tot el terra per a trobar l'avaria, reparar i tornar a tapar. I això ho estan fent a sota el sol en ple mes d'agost. Sí, és una necessitat, és una emergència, no és una cosa que poguéssim fer, triar quan ho tenim que fer-ho. Aquí mateix, avui, hem començat a les 7 del matí. Què passa? Que el millor seria poder-ho fer-ho de nit, però quan és una emergència no pots triar-ho. Nosaltres quan estem fent algun carrer o alguna cosa, el que intentem és canviar horaris o buscar horaris que siguin que faig menys sol. Però quan és una emergència... Us complica molt la feina, la calor? Sí, molt, molt, perquè la gent mos se mareja. Estem treballant ara mateix en un moment en una carpa per a poder dissimular al màxim el que és el sol, però tot i així estem patint, però molt, molt. Van muntar una carpa enmig del carrer per fer ombra mentre foradaven l'asfalt, però tot i així era insuportable. L'Esteve m'explicava que els treballadors es marejaven i els havia d'anar rellevant. I clar, la gent no se mareja, estem canviant els banderes mateixos, els estem canviant tot el rato, i els d'allí s'estan tornant. I li bevem, tenim un munt d'aigua fresca, i ens anem tirant aigua perquè és insuportable. És com si estiguessis dins d'una sauna. Estàs xorrant, no saps per què, i com més veus, pitjor. És que com més veus, més sues. Quines mesures preneu amb els treballadors per intentar esquivar aquesta calor tan intensa? Què es pot fer? Els treballadors, l'únic que els podem dir, que sobretot que vagin en gorros, roba llarga, això és molt important, llavors sombrero sobretot, i llavors sobretot refrescar-te molt i beure molta aigua. És una mica complicat, perquè clar, tens que anar mirant una mica sobre la gent com la veus, perquè si veus que un s'està marejant, ell mateix ja t'ho diu, i anem fent canviant. Pues ara un se fica a fer de bandera, ara aquí mateix fent de bandera, l'altre es fica a picar, l'altre se fica a dalt, se fica una mica a la sombra per a poder quedar-se una mica, apartar-se del sol, però a veure, és molt difícil. Vaig deixar l'Esteve i els seus companys suant sobre l'asfalt i vaig anar cap al meu destí, la botiga d'electrodomèstics Altadill de Tortosa. I vaig anar caminant per l'ombra perquè el sol no s'hi podia estar. De fet, aquella hora, a quarts de 5 de la tarda, no hi havia ningú caminant pel carrer. En aquesta botiga hi venen aires condicionats, ventiladors, vaja, aparells per fer passar la calor. La responsable, la Rosana Gausacs, em va explicar que molta gent els va comprar quan ja ha arribat la calorada. La gran majoria espera al final, espera aquella setmana de calor, que no puc descansar, que no estic còmode a casa, i llavors ve a buscar el més ràpid, que és un ventilador. Saps? Ventiladors han venut molts, però també tot s'ha de dir que hem de destacar també la venda dels aires condicionats portàtils, però que vas pujant, perquè la calor, com tu veus, no s'acaba i hi ha demanda. Diu que a Tortosa viure sense aire condicionat és gairebé impossible. Bueno, impossible no, perquè impossible no hi ha res, no, però sí que és molt complicat. I la gent gran, ahir precisament ens ho diu un client, seus pares són grans i sense aire no poden estar. Tens com molta humitat, és que és la humitat, el que te fa tenir aquesta sensació de calor. De fet, hi ha gent que m'ho comenta, i això és curiós, que per la nit, en lloc de posar l'aire condicionat, en lloc de connectar l'aire, connecten el deshumidificador, que al mateix aparell hi va. Realment no els fa falta posar l'aire condicionat perquè en la mateixa humitat que treu ja descanses, ja dorms millor. I una altra cosa que venen molt són neveres i congeladors. Diu que en aquella zona tan calorosa de les Terres de l'Ebre, moltes cases tenen dues neveres, o una nevera i un congelador a banda. Necessiten molt d'espai, sobretot per les begudes fresques. No, la majoria de gent aquí tenim dos neveres, un congelador, sí, vull dir, a part de per la calor, per el temps de l'estiu que tens una nevera només per al beure i la fruita i tal, aquí també hi ha molt de camp, vull dir, clar, què passa? Pues molta gent també té coses de casa i els congeladors van bé i, bueno, estem acostumats així, eh? Aquí poques cases trobaràs que només tinguin la nevera de casa. Tota l'estona que xerràvem amb la Rosana no va entrar ningú a la botiga. Però és que vaja, ja et dic que aquella hora, amb el sol i la calorada, els carrers de Tortosa estaven totalment buits. Pues que mira, precisament esta setmana estem a 40 i 42 graus. És insuportable, no pots caminar pel carrer, fa molta calor. Si tu has de sortir a comprar,
pues prefereixes les hores que fa menys sol i que ja està el sol de baixada i que ja, bueno, que fa menys calor teòricament, perquè vull dir, plegues a les 8 i a vegades que el cotxe te marca 36 graus, eh? Vull dir, cada vegada la calor va en augment, això sí que és cert. Aquest aire fred, aquest vent del nord... Anirà deixant neu. Un altre cop ha glaçat pràcticament a tot el país. Fins a valors que en algun punt seran més baixos que 15 sota zero. Heu de pensar, aixecar el taló i fer força amb la punta del peu. Som a finals d'hivern i a l'estació d'esquí de la Molina aquest cap de setmana han caigut més de 2 pams de neu. Hi ha un tou de neu molt important i la veritat és que tenim unes vistes espectaculars, o sigui, no es poden queixar. El Toni Carnicero és pister de l'estació. Es passa tot el dia sobre la neu, vetllant per la seguretat a les pistes. I tots els pisters fem un grup i anem baixant i anem mirant de que tot estigui en el seu lloc, estigui ben protegit els canons, que no hi hagi cap perill, que no hi hagi allaus, i anar ficant les pancartes de precaució perquè quan comencin a pujar els clients no es trobin res estrany i que puguin baixar i esquiar i disfrutar de la neu. Des de les 8 del matí fins a 4:15 de la tarda, el Toni viu en contacte permanent amb la neu i amb el fred i diu que li encanta. Sí, sí, la veritat és que disfruto molt i m'agrada molt la feina que fem. I, vulguis o no, el poder disfrutar de la natura i amb la neu i aquest fred, el que normalment és pista li agrada el fred, doncs s'agraeix molt. Jo penso que el pitjor que pot ser és quan comença a nevar una mica i faci el torb, que diem, que és el vent fort aquest, que ve de nord també moltes vegades, llavors aquí sí que pateixes una mica més. Comença pels peus i pels dits de les mans, i llavors va entrant cap al cos. I és veritat que la cara pateix molt, per això molt important un buf, les ulleres de ventisca, que diuen... Mentre els esquiadors llisquen per les pistes, el Toni m'explica una altra conseqüència del fred. Aquesta l'han descobert els últims anys amb alguns clients que pugen a esquiar amb el cotxe elèctric. El tema dels motors sí que és veritat que es noten, i el tema elèctric també. O sigui, tenen un rendiment més baix. La veritat que la gent que comença ara a tindre elèctrics ho diuen, que a l'època d'hivern noten que fan menys quilòmetres aquí dalt, pel tema fred. Si deu de ser el tema de les bateries o alguna cosa, els hi deu d'afectar una mica. La veritat que amb les emissores que portem nosaltres per poder parlar entre nosaltres aquí dalt a la Molina, si fa molt fred la bateria ho nota. I no només components elèctrics, diu que els cotxes dièsel també els costa més, sobretot amb nevades com les d'aquests dies. A la llarga tenen tendència a fallar bastant més, perquè necessiten més escalfor, necessiten escalfar-se millor. I aquí es nota, clar, el que té garatge no notarà tant, però el que dorm al carrer, si li cau com aquest cap de setmana 2 pams de neu, pues ho notarà pobret. El Toni és de la Cerdanya de tota la vida, ell viu a Puigcerdà. M'explica que aquí a la comarca l'hivern té dues cares, els caps de setmana, quan tot s'omple d'esquiadors, i la resta de dies, quan només queda la gent dels pobles. De cares a l'hivern, durant la setmana, el que és de dilluns a divendres, està bastant fluix, i clar, el poble està bastant apagat perquè tenen que descansar, però quan arribem divendres, fins al diumenge, sí que és veritat que s'ingresca més la cosa i comença a haver-hi més gent. Clar, al vespre el que és a l'hivern és bastant silenciós, és molt tranquil, o sigui, tothom s'acolleix a casa, estan tranquils, el que té xamanella, amb la família, més sopetes, llavors el tipus de menjar és diferent, vulguis o no, doncs fa més caliu. Escandaloses aquestes temperatures màximes. Avui serà un dia assolellat i molt càlid, calor contundent, avís vermell del Servei Meteorològic de Catalunya. Al Delta de l'Ebre hi ha més de 20.000 hectàrees d'arrossars que es planten a la primavera i que creixen gràcies a la calor de l'estiu. De fet, el cultiu de l'arròs i el clima càlid del Delta són un matrimoni indestriable. Pues estem a Amposta, estem al Delta de l'Ebre i estem ara mateix estem envoltats de camps d'arròs que estan al seu moment quasi més bonic de tots. Vaig sortir a passejar pels arrossars amb l'Adela Tomàs, que és una família arrossaire de tota la vida. Era mes d'agost, feia un sol contundent, però arribava la brisa del mar i les plantes de l'arròs que començaven a florir es balancejaven amb l'aire. Sí, sí, sí. Ara és el moment en què està florint la flor de l'arròs, que és quan surt l'espiga. L'espiga i els granets de l'arròs. Aquest moment és delicat per l'arròs. La planta necessita tractaments específics i la calorada els complica la feina. Bueno, podríem dir que són els moments més importants de l'arròs perquè és quan patix més
d'estrès de calor, que és el punt més alt de la calor, i si no el tractes en, bueno, els seus productes que necessita, agafa malalties. És dur haver de treballar en aquestes condicions, amb aquesta calorada que fa a ple estiu aquí a l'Ebre? Sí, sí, la veritat és que és molt dur i és molt pesat, i el que hem tingut que fer és adaptar-nos una mica a les condicions d'esta calor. Hi ha vegades que si fa molta, molta, molta calor, el que fem és tractar per la nit, perquè la planta no està tan estressada de la calor i no hi ha tanta humitat, i això afavoreix que quan arriba el producte l'absorbis millor la planta. I bueno, és molt millor. Al final tens que adaptar-te a les circumstàncies que tenim i a les condicions, i bueno, fem això, tractem per la nit o molt, molt, molt pronte pel matí. Per tant, això vol dir que o ens anarem a dormir molt tard o ens hem de llevar molt d'hora, no? És un sacrifici també per la gent que treballa al camp. Sí, bueno, al final t'adaptes i bueno, pots fer torns. Dorms pel matí o dorms per la tarda i treballes per la nit. Sí, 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 la veritat és que sí. Aquest sol rostidor que cau sobre el delta ho complica tot encara més, com si la feina dels arrossars no fos ja prou dura. Llavors també tenim, també hem d'abirbar, que és una feina que se fa més manual, que són els peons, els treballadors que van caminant per dins els camps de l'arròs, traient les males herbes. Llavors ho fan els treballadors i ho fas de forma manual, i has d'entrar caminant per dins del camp. Llavors també el que intentem és no entrar a les hores més puntes de calor, és o molt pel matí o molt per la tarda, perquè clar, fa molta calor. També has de tindre en compte que per entrar dins a un camp d'arròs has d'anar amb maniga llarga i amb pantaló llarg i molt tapat, perquè la fulla de l'arròs talla. Sí, talla i t'escalda, si vas en pantaló curt, t'escalda totes les cames i bueno, pots sortir del camp de l'arròs en les cames sanguejant. Per això has d'anar molt tapat. Avui moltes coses ja es fan amb tractor i maquinària moderna, però ja veus que encara queden feines molt manuals, com les d'abans. I justament fent aquesta mirada a la vida d'abans, al passat del Delta, l'Adela m'explicava com s'ho feien per combatre la calor mentre treballaven aquí als camps. Però jo, per exemple, te puc explicar que la gent d'abans ficava l'aigua, com no hi havia neveres o no hi havia... Ficava l'aigua dins a les regadores, que són els canals estos que tenim pel costat que porten l'aigua. L'aigua era fresqueta, per tant, si ficaves la botella allí, se mantenia fresqueta. I també els melons, per a l'hora de dinar, pues també els ficaves allí a la regadora i s'aguantava fresquet, i així després, bueno, pues són coses que feia la gent d'abans per a mantenir les coses fresquetes després de treballar i tindre el gust de menjar-te la bona. Guardaven el menjar i la beguda dins dels canals per aprofitar l'aigua fresca, però de tant en tant diu que també hi feien alguna capbussada. I suposo que això també devia ser una bona eina per refrescar-se en el seu moment. Sí, sí, sí. Suposo que entre birbar i birbar la gent se refrescava els canals i estirava sense cap problema. I abans no hi havia hormigó als costats ni res, que era tot de terra i herbes i fang hasta el genoll. I sí, la gent se tirava, se refrescava i veies un munt de gent gran, gent petits, nens i de tot. Sí, sí. Bueno, aquí encara tenim alguna tradició així de tirar-te al canal, tot i que ja no és tan normal perquè la gent té piscines, però bueno, alguna vegada pots fer aquesta escapadeta. Serà un toc en fons les temperatures. Avisos d'intensitat del Servei Meteorològic de Catalunya. Compte amb les glaçades aquesta nit i matinada. Trineu, reprineu, amb neu a cotes baixes. Cau en picat altre cop la temperatura. Per sota del que tocaria per la. L'any 1914 es va posar en marxa la central hidroelèctrica de Cabdella, al Pallars Jussà. Va ser una obra faraònica. Agafava l'aigua de diversos llacs del Pirineu i l'acumulava a l'estany Gento, a més de 2.000 metres d'altitud. Quan calia activar la central, l'aigua de l'estany Gento es conduïa cap a un dipòsit, la cambra d'aigües, i allà s'obrien les comportes. L'aigua baixava amb força per un desnivell de 800 metres i feia girar les turbines a tota velocitat. I vigilar de les instal·lacions d'allí de la càmera d'aigües, tot allò, el nivell de l'aigua, obrien l'aigua, estava completament parada allí la càmera. Nosaltres, la casa d'on visquem, estava sobre l'aigua, sobre la càmera d'aigua. Sentim un pling, plong, plang, pling, les fustes que tocaven. La missió era picar baix la central, està arribant l'aigua d'Estangento, esteu al tanto.
El Paco Llimiñana va treballar a la cambra d'aigües de l'Estangento a principis dels 70, una zona inhòspita, aïllada i solitària a 2.100 metres d'altitud. Allà dalt s'hi han viscut els hiverns més crus de Catalunya. De fet, el rècord oficial de fred, 32 graus sota zero, es va registrar en aquell punt. He quedat amb el Paco en un bar de la Pobla de Segur. Ell ara té prop de 80 anys i recorda molt bé aquella època. M'explica que feia el manteniment i controlava les comportes de la cambra d'aigües. Des d'allà dalt es comunicaven amb la central hidroelèctrica de Cabdella per telèfon. A l'estiu pujaven a la cambra d'aigües en funicular, però a l'hivern no es podia perquè hi havia 2 i 3 metres de neu. Llavors tocava posar-se raquetes o grampons i pujar caminant. Des de la central eren 2 quilòmetres i més de 800 metres de desnivell. A peu, la motxilla al coll, per si necessitaves algun subministre per durant la setmana, perquè llavors quedaven els funiculars abandonats. No podien per la neu perquè no veiem més raïls i havíem de pujar com podíem. Ja buscaven gent que fossin capaços de fer-ho i que no mos fes por. Jo no em feia res de por gens. No tenia por, però fer aquell desnivell immens a peu fins a la cambra d'aigües era tota una expedició a ple hivern, amb la neu, el gel i el pitjor de tot, el vent. Ara, lo dolent era que fes vent. Si feia vent, llavors era fatal. És que et perd. Sempre tira per avall, lo vent. Imagina, tu estàs pujant i ell t'espenteia per avall. I a vegades, me'n recordo, vindre la ventada i vet de girar així d'esquena i sentives a l'esquena els trossos de gel clinc, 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 que es petegaven a l'esquena, però és que el vent et penetrava l'anorac, els pantalons. Pujar fins a la cambra d'aigües a l'hivern era una autèntica odissea. Quan aconseguien arribar-hi, els operaris hi feien torns de 5 o 6 dies. A ple hivern era un paratge inhòspit. Es quedaven a viure allà, en una caseta, tots sols o amb un company. Dins de la casa sí, estava bé, perquè tenien radiadors elèctrics, però 3 cops al dia els feien sortir a fora a mirar la temperatura. I llavors sí que patien fort. Vostès, quan estaven allà dalt, passaven fred o no? No, res, allí dintre cap molla. El moment d'anar a mirar la temperatura. I havíem d'anar al matí al 7 a mirar-la, passar les temperatures a baix a la central, als 12 del migdia una altra vegada i als 5 de la tarda una altra vegada. Sortives a fora i sentives una cosa com si fes un aire, però un aire raro. Una coseta com que xiulés. Em posava, ja tenia una caputxa, me la posava. Només anar allà, que tarda, va tardar 6, 7, 8 minuts anar a mirar, a sortir allà fora i tornar, i es marge, estaven gelades, no aguantaves. I sé que, bai, collons, què passa? Sembla que no puc agafar el llapis bé. Em cau el llapis de la mà. Les mans li quedaven garratibades i amb prou feines podia agafar el llapis. Un dia, amb aquell llapis, va apuntar la temperatura més freda que ha vist mai, 32 graus sota zero. I aquell dia, a menys 20 o així, ja vaig sentir el telèfon, pem, pem, la campana que tocava, què passa? I diu, oh, és que veiem que la temperatura està molt baixa, voldries anar a mirar-la, ja? Dic, ah, vale, ja hi vaig. 32, sí, 32, pal, pal. I sé que vaig arribar allà, dic, 32. Ho has mirat bé, Paco? Però és que 32 és molt, eh? A veure, Paco, torna a anar a mirar-ho, a veure quan marca. Marca 32, va marcar 32, vaig era tot el dia. Amb un fred com aquell, la neu es glaçava i es convertia en una capa de gel. Un dia també vaig sortir de dalt, de la cambra d'aigües, i també havia nevat aquella nit, havies d'anar sempre preparat, havies de portar les raquetes i les grapes per si trobaves una crosta de gel amb les raquetes que n'anaves. Doncs t'havies de canviar, t'havies de treure les raquetes i posar les grapes per rapar el gel. I sé que un dia dic, no, només hi ha aquella miqueta, només, a veure, vaig provant amb les raquetes, brum, ja vaig colar costes avall. Va relliscar? Ui, i tant, potser vaig marxar 100 metres costes avall, però no passava res. Però l'ensurt més gran se'l va endur un dia que va caure i no sap com va quedar colgat sota la neu. Pues hi deve haver 2 o 3 metres de neu. Uau! Sí, i vaig quedar allí, i ara què? I ara què faig aquí? Unes rascades per cames, vaig empezar a sarpats, anar fent baixa neu, xafala, anar fent un piló, però tu saps l'estona que vaig estar allí fent esgarrapant, anava esgarrapant i vaig fer una espècie de pas, un túnel,
Doncs vaig anar fent així, anar fent piló a terra, i llavors així mig arrapant-me, quan la neu més dura que hi havia, amb els umbles i això, i llegut quasi bé, vaig intentar i vaig sortir. Esgarrapant la neu amb les mans, va poder fer un túnel i sortir d'allà sota. És l'incident més greu que va viure el Paco durant aquells 5 anys de feina a la cambra d'aigües de l'Estany Gento, el Pirineu més gèlid, a 2.140 metres d'altitud. Al cap de poc, van canviar la maquinària de la central i ja no calien operaris que hi treballessin. Van automatitzar, tot anava ja en control remot, diu això, no sé com n'hi diuen, van fer unes instal·lacions noves. A l'hivern el jefe mos va dir, bueno, vos donaré una bona notícia. A l'hivern ja van poder baixar a baix a la Capdella, vaig estar de tallers, per dir, a la central. Bueno, vaig dir, vale, no, alegrament quasi bé no. Perquè a vostè li agradava pujar sí, a dalt. Sí, sí. Inclús companys així em diuen, però tu Paco, que ets família dels isards, o què? Perquè fas igual que els isards, t'agrada estar allà dalt. M'agradava, sí. L'hivern de 1975 va ser l'últim que va pujar a treballar a la cambra d'aigües de l'Estany Gento. Ara hi torna cada any, però a l'estiu, quan fa bon temps. Comarcal 947. Dels 32 graus sota zero de l'Estany Gento fins als 44 positius que van arribar al Baix Ebre el dia que jo vaig anar-hi. Només en aquest capítol hem viscut una amplitud tèrmica de 76 graus. Som un país de contrastos i de microclimes. Això ha enriquit el nostre paisatge i ens ha donat un ampli ventall d'activitats. Tenim molts sectors lligats justament a aquest temps tan variat, des de la producció agrícola fins al turisme de neu, passant per la producció energètica. Cada territori s'ha anat adaptant al seu clima i sembla que en el futur haurem de ser encara més resilients per conviure amb el fred, però sobretot amb la calor i els fenòmens extrems. Comarcal 947 és un podcast original de Catalunya Ràdio. La selecció i muntatge musical són d'Albert Cots. Aquest episodi l'han produït Omar Barón, Clara Castellà i Nil Via. L'estratègia digital és de Carles Pasqual i Laia Vicenç. Donem les gràcies a totes les persones que hi han participat i a tu per acompanyar-nos. Si t'ha agradat o si t'ha semblat interessant, el pots compartir a les xarxes socials. Moltes gràcies. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.